El microcrèdit que la Sònia va concedir al Marc va ajudar a donar llum verda a la seva botiga, que s'il·lumina amb l'energia verda que produeix el projecte de l'Eva. Tot i que per energia, la de la Laura, que ensenya al Lluís que les nostres accions generen un efecte positiu en les persones. I això és fer una banca socialment responsable. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Saludem des del camp de futbol municipal de Gandesa, on avui dissabte estem a punt de viure un nou partit de la jornada aquí al canal Terres de l'Olè. Partit corresponent a la jornada 10 d'aquest grup 20 de la quarta catalana entre el Gandesa B i el Pinell. Dos equips que segur que al final de la temporada estan lluitant per les posicions d'ascens. Ara mateix el filial del Gandesa és tercer classificat i només ha perdut un partit, precisament en l'altre derbi, contra la Fatarella i Perú a 0. Per l'altra banda, el Pinell ara mateix necessita emportar-se els 3 punts, ja que és 12, només té 12 punts i és 6è classificat. Això, si no vol allunyar-se ja de les posicions d'ascens, després de 2 anys sense tenir equip de futbol. Els jugadors que ja es preparen per sortir al terreny de joc, nosaltres agafem posicions i arrenquem. Doncs ja salten els jugadors dels dos equips al terreny de joc. A la dreta de les nostres imatges, el filial del Gandesa, el Gandesa, veiem l'equipació titular de samarreta roja, i a l'esquerra veiem el Pinell amb samarreta blava i pantalons blancs. L'àrbitre del partit avui serà el senyor Didac Rodríguez. Repassem les alineacions dels dos conjunts. Pel que fa al Gandesa B, el conjunt local surt amb Miquel Boira a la porteria, amb Gerard Casas, David Domènech, Jordi Segura, Héctor Suárez a la defensa, Guillem Llarch al mig del camp, amb Roger Aubanell, Roger Aubà i Joel Jiménez per les bandes, i en punta Gerard Ferrer i Pau Boira. Pel que fa al conjunt visitant, el Pinell, 2 anys després han tornat a fer equip, surt amb Aaron Martínez a la porteria, Diego de la Torre, Dani, Adnan, Robert Infantes, Mohamed Reda, Rubén Castellà, David Blasco, Daniel Velasco, Alberto Torres i Joel Gràcia. És hora també ara de saludar, com sempre, el nostre col·laborador d'avui, el nostre convidat. Saludem, com ja vam fer la retransmissió del Camp Arles Gandesa, saludem a Òscar Gómez, ell és el president del Gandesa, que ens acompanyarà durant la retransmissió d'avui. Bona tarda, Òscar. Hola, molt bona tarda. Partit interessant, partit de derbi de la Terra Alta, contra el Pinell de Brant. A més, un filial que està fent una temporada espectacular. Ja són 5 partits invictes, això sí, en una jornada de descans, tercers classificats. No sé si aquest era el que us esperàveu quan es va crear el filial aquest any. Home, la veritat és que no, està sorprenent el resultat. Nosaltres sí que volíem fer un Gandesa B, el qual assegurés una mica la continuïtat, que no només se fes en guany, sinó que les idees clares i sèries per a que això tingués seguida. Aquesta era la prioritat número 1, i la veritat que, a més, m'estan sorprenent molt els resultats, perquè sols s'ha perdut un partit en tots els partits de pretemporada, el que portem de competició, que va ser el camp de la Fatarella, i que ens vam quedar en 10 jugadors al minut 35, i tot i així encara vam poder empatar. I la veritat que estem molt contents i a seguir aquesta bona dinàmica. Els jugadors ja que estan preparats, l'àrbitre també, el partit a punt d'arrencar, i a més, aprofitant també que tenim aquí Òscar, un filial que ha de ser al final una font de jugadors per al primer equip. Tenim avui, per exemple, el Guillem Llarch, que tot i que té fitxa del primer equip, sol jugar en lo
en el filial, al final, l'objectiu d'un filial ha de ser este, nutrir els jugadors de la primera plantilla, i més una temporada com aquesta, on el primer equip té també pocs efectius. Pues sí, quan se va fer el Candesa d'ell també, el que pensàvem també és que una mica que fes el pont entre el juvenil i el primer equip, perquè el salt és molt important de lo que és el juvenil a segona catalana, i per això tenim el Candesa B, per mirar de que tinguin este equip per al jugador que encara no estigui preparat, poder tindre un filial on curtís com a jugador i quan sigui el moment adequat poder fer sala al primer equip. Ha arrencat ja el partit aquí al municipal de Gandesa, recordem, Gandesa 0, Pinell 0, en aquesta desena jornada de la quarta catalana. M'agradaria dir també que, bueno, el Gandesa està format tot integrat per jugadors de Gandesa. Només n'hi ha tres que són de fora, que també estem molt contents de que estiguin aquí. Són dos, però un de Massalió i l'altre de Batea, però que han estat en futbol formatiu aquí al club. I després també tenim a Esteban, que podríem dir que és l'únic que ve de fora. La resta, tot és integrat de Gandesa, i això és una cosa que també ens dona molt d'orgull. La primera pilota que arriba a l'àrea, conté la pilota morta que queda a l'interior, no ha aconseguit el remat, finalment sí que ho ha fet el jugador del Batea, la pilota refusada, la pilota a córner, primera oportunitat del partit per al Pinell. Ha estat Joel Gràcia des de la frontal qui ha xutat, qui ha tingut la primera aproximació del partit, en tot cas la pilota refusada cap a la cantonada, primer córner del partit favorable al Pinell, i ara cap a la pilota Robert Infantes. La centrada cap al segon pal, compte el vent que pot jugar una mala passada al porter, el refús que li cau al jugador del Pinell al segon pal, no ha pogut superar el seu defensor, la pilota que ha marxat per línia de fons, primer servei de porteria que farà Miqui Boira. Intenta sortir jugant des del darrere, ara el conjunt local. Pilota a la zona de mitjos, l'obertura buscant el Roger. Combina ara molt bé el Gandesa, com té, això sí, la pèrdua i la bona pressió del Pinell. La passada en profunditat, no hi arribarà David, atrapat, molt atent, Misclic, ja la posa en joc. És Héctor, busca la passada cap a Joel, ha tallat la defensa, el refús, arribarà directament a peus de Miqui, que ha jugat amb tranquil·litat. Gerard, passada interior, com té aquestes passades interior, que el Pinell està molt atent a la pressió per recuperar i sortir a la cota. Se l'emporta ara molt bé el jugador del Gantet a l'obertura que buscava Joel, no hi ha arribat, ha sortit el tall Moja per refusar un altre cop. És ara el conjunt visitant qui ho intenta, no ho ha aconseguit el lateral, la pilota que li arriba un altre cop als peus de Miqui, ja la juga cap a Jordi. Portem només dos minuts de partit, però sembla que la tònica del partit serà el Gandesa intentant sortir des del darrere amb la pilota i el Pinell espera la pèrdua i sortir a la contra. Sí, de moment encara no hem aconseguit sortir del propi terreny de joc. El Pinell està pressionant molt bé i la veritat que ha sortit molt enxufat, molt ben col·locat, i a veure com evoluciona el partit. La pressió ara del jugador del Pinell que ha provocat l'errada del porter, tot i així la pilota rebotada, hi haurà un altre cop servei de porteria. El servei del porter que sortirà directament a fora, ja està preparat Alberto. El
és ben llarg, com té la pèrdua un altre cop del jugador del Gandesa en la zona de tres quarts, que l'acabarà portant el conjunt visitant, el control del Robert, que no ha estat bo, ha perdut aquí l'oportunitat un altre cop el conjunt visitant. De moment el Gandesa amb moltes dificultats per superar la pressió del Pinell, amb moltes dificultats per superar la línia del mig del camp. És Gerard ja qui posa en joc la pilota, recuperació un altre cop del Pinell, se l'acabarà quedant finalment el Gandesa, hi ha hagut falta favorable al conjunt local. És David, com té un altre cop la jugada perillosa, la pressió d'Adnan, l'àrbitre que ha xiulat falta, per tant, jugada que acaba sense més problemes. És Guillem qui l'envia ja cap a Roger. Un altre cop lliguem l'obertura cap a Gerard. No ha trobat la passada, com que ara l'ensopegada de Jordi, continua amb la pilota, això sí, el Gandesa que no renuncia a sortir jugant amb la pilota des del darrere. Passada en llarg, no l'ha pogut controlar, el refús finalment del jugador del Pinell, que haurà un altre cop la pilota als peus de Miqui. Mira, Jordi Segura ja aquí busca la passada en llarg cap a Roger Aubà, no ha pogut combinar amb Gerard Casas, surt ara el Pinell amb velocitat, compte la passada en profunditat que buscava Rubén, ha sortit al tall un altre cop molt atent el defensa del Gandesa, que ja surt amb la pilota controlada des del darrere. S'equivoca amb la passada interior un altre cop. És Infant aquí, s'emporta la pilota, compte que pot entrar a l'àrea, la centrada, i l'atrapa Miqui Boira sense problemes. De moment, les primeres aproximacions en perill per al conjunt visitant, les primeres aproximacions a l'àrea per al Pinell, sobretot esperant la pèrdua del Gandesa i l'error del conjunt local, Òscar. Sí, vull dir, els primers 5 minuts continuem exactament igual que el que havia dit abans. Nosaltres intentem sortir la pilota, com sempre, des de tras, el que passa que no estem arribant a aprofundir perquè l'Opinell està pressionant molt bé, està recuperant la pilota en seguida i està sortint en velocitat a la contra, que ens està creant sensació de perill. Intentava ara la passada el Gandesa amb velocitat, no els ha sortit bé la pilota, ha marxat directament a fora quan ja superem el minut 5 d'aquesta primera part aquí al municipal de Gandesa. Gandesa B 0, Pinell 0. És Rubén, ja que està preparat per posar la pilota en joc. La pilota dividida a la zona de mitjos, se l'acabarà en port un local. L'àrbitre que ha xiulat mans en el control. La pilota que la recuperarà el Pinell era Pau Boira, qui se l'intentava emportar, no ha pogut controlar, l'ha controlat amb el braç. Ja està preparat Aaron Martínez per posar la pilota en joc. Nota directament a dalt, buscant el cap d'Andan. Refusa ara contundent de David. Directament a fora, un altre cop servei davant de la pilota, directament a fora. En cas que l'àrbitre acaba xiulant falta favorable al Gandesa. És David, i aquí la juga cap a l'altre central, cap a Jordi Segura. Surt amb conducció ara molt bé Jardó, compte un altre cop la pilota que es pot emportar Adnan.
arriba per darrere molt bé a la, ara a la cobertura, el Gandeta que intenta la passada llarga, no troba cap company i Moja que la recupera i l'envia directament cap a Rubén, la passada enrere de Diego i a la controla Aaron Martínez. És Rubén un altre cop, busca a Infantes, pressió ara també molt bona del Gandesa que evita la sortida clara del Pinell. Un altre cop és Infantes qui la juga per a David a la zona de mitjos. És Infantes un altre cop que busca el canvi d'orientació, la pilota que li quedarà curta i ja la recupera Joel Jiménez. Marxa d'un, marxa de dos, molt bé Joel, l'àrbitre que diu que no hi ha hagut res, i és ara el Pinell que busca la passada en llarga, buscant a Adnane, el control del davanter del Pinell que no ha estat bo, recupera la pilota al Gandesa, és Miqui Boira qui l'envia buscant a Pau Boira, el salt que no ha estat bo, la pilota ha marxat directament a fora. Ja Daniel qui busca un altre cop el cap d'Adnan. Queda la pilota al davanter del Pinell, molt a maniobra que buscava la passada per Alberto. Això sí s'ha equivocat ara amb aquesta passada, recupera el Gandesa. És Pau Boira qui se l'intenta portar a per banda esquerra. La pilota que li ha rebotat al mateix jugador del Gandesa, servei de banda que ja està preparat un altre cop per servir Daniel. Refús cap a la zona de mitjos, l'àrbitre que no xiula cap falta, han xocat Roger, Auba i Joel, es disculpen els jugadors dels dos equips, la jugada que quedarà aquí sembla que podrà continuar sense més problemes. Un altre cop el salt d'Adnan, David que no es complica gens, flota directament a fora un altre cop. Ah, sí, em sembla que penjarà la flota directament a l'àrea, queda curta el refús de la defensa. Se'l pot quedar el conjunt local que intenta sortir ara a la contra, s'ha equivocat amb la passada i a la jugada Diego des del darrere cap a Rubén. Obertura buscant a Infante. Un altre cop Rubén intenta ara sí el Pinell tenir la possessió de la pilota i sortir des del darrere. Canvi d'orientació, buscant un altre cop a Infante, com té que veure aquella banda esquerra, pot haver-hi perill, ja el repat Nane, no ha pogut superar el defensor, molt bé Jordi, segura tapant aquí la progressió del davanter, que tot i així s'ha acabat emportant la pilota i ha aconseguit treure en un altre corne, segon corne del partit, segon servei de la cantonada favorable al Pinell. És el capità, és Joel, ja qui està preparat per posar la pilota en joc, marca la jugada d'estratègia, la pilota centrada cap a l'interior de l'àrea petita, ha sortit Miqui Boira amb els punys per enviar-la directament a servei de banda. Que li cau a Joel a la zona de mitjos, la recuperació ara del conjunt local que pot sortir a la contra, és Joel Jiménez, busca la passada en llarg, no hi arribarà en condicions el davanter del Gandesa Gerard, la pilota que ha marxat per servei de banda.
és Rubén, ja que està preparat per posar-la en joc. La rep Robert Infantes, que l'ha passat a un altre lloc directe cap a Nane, no l'ha pogut controlar, però ara que queda morta la zona de mitjo se l'acaba emportant Adnane, pot sortir a la contra ara el Pinell. És Daniel qui intentava superar David Domènech, molt bé ara el central del Gandesa per enviar-la cap a Miqui, la sortida de Miqui, que s'ha sentit algun ull a la grada. Veiem un Gandesa que, tot i la pressió altíssima del Pinell, no renuncia a treure la pilota jugant. No, és la filosofia de l'equip. Sempre volem sortir des de detrás, sortint jugant la pilota, però sense renunciar alguna vegada que podem sortir... La jugada a l'interior de l'àrea, reclamen penal, la jugada de Roger Aubà, l'àrbitre que acaba assenyalant corne, primer corne favorable al Gandesa, molt bona jugada de Roger Aubà, molt bo 1 contra 1, la pilota finalment a corne, mentre comentàvem que el Gandesa no renunciava a sortir jugant, doncs una jugada que ho ha aconseguit i perill. Sí, el que comentava, la filosofia és intentar sempre que es pugui jugar a la pilota, però sense renunciar tampoc a la pilota llarga, perquè també tenim jugadors ràpids a davant. I amb això m'hauria comentat també que donen ànims a Robert Martorell, que es va lesionar fa 3 jornades, finalment ha sigut més greu del que ens pensàvem, pareix ser que fins al final de temporada no podrà vindre i d'aquí dono ànims a Robert. La pilota ara que queda la morta se l'acaba emportant el jugador del Gandesa, buscava la passada interior, és Adnan ara aquí la lluita a la zona de mitjos, compte la recuperació del Pinell, pot sortir a la contra, s'ha equivocat amb la passada Joel, l'ha recuperat ja un altre cop el conjunt local. És Roger Aubà qui la lluitava, la controla Guillem Llarg a la zona de mitjos, la pilota dividida se l'acabarà emportant el Pinell, tot i així ara un refús d'un equip, un refús d'un altre, motes i imprecisions per part dels dos conjunts, finalment hi haurà falta favorable al Pinell, el jugador que reclama la primera groga del partit, l'àrbitre que no ho considera així, tot això ja quan arribem al primer quart d'hora de partit, Gandesa 0, Pinell 0, en aquesta jornada 10 del grup 20 de la quarta catalana. La centrada cap a l'interior de l'àrea, el refús que queda a la frontal de l'àrea, hi havia fora de joc d'Adnan, el Gandesa que recupera un altre cop la pilota. Passada ara sí en llarg, no trobarà cap company, l'acabarà baixant Infantes, busca la passada un altre cop en llarg, en profunditat, buscant a Adnan, el remat des de molt lluny amb l'esquerra, molt desviat per sobre de la porteria de Miqui. En llarg ara perquè la baixi Pau Boira a la zona de mitjos, molt bé amb el pit, buscava la passada cap a Gerard, no l'ha pogut controlar, tampoc ho pot fer ara Adnan, de moment tant David Domènech com Jordi Segura molt segurs a la defensa avui davant un delanter molt potent. De qui dies, perdona? Sí, del dos centrals del Gandesa, tant Jordi com David, de moment molt segurs davant un davanter, sí. Com és Adnan, que és molt potent. Sí, Jordi Segura, que ve de la Fatarella, al principi del campionat va tindre una lesió al tobillo, un esguins, ara ja porta unes jornades que està jugant, la veritat que ens dona molta seguretat, i en quant a David Domènech, és un jugador que és molt polivalent, pot jugar a les posicions,
també pot jugar de lateral i avui també està jugant de central i la veritat que ho fa molt bé també. Ara Gerard, qui l'acaba baixant, la pilota que busca emportar-se el conjunt local, no l'ha aconseguit, tampoc l'ha pogut controlar Alberto, finalment el refusa del jugador del Gandesa és Daniel, ja qui servirà des de la banda. Acaba emportant la pilota David, l'endarrereix ja un altre cop cap a Miki. Ara sí, buscarà la passada en llarg, directament a peu del jugador del Pinell, que l'envia sense complicacions Aaron. És Diego, busca la passada cap a Dani. Intenta combinar ara el Pinell, pràcticament ja al minut 20 d'aquesta primera part. Aaron, la pilota als peus, busca un company, finalment la passada en llarg, l'ha tallat molt ben col·locat Guillem Llarg, compte que se l'acabaran portant Adnan, hi havia fora de joc del davanter del Pinell, que tampoc aconsegueix superar la pressió del Gandesa. Segurament l'equip que aconsegueix fer aquestes dues, tres passades serà el que podrà crear més perill. Sí, la veritat que m'està agradant molt el partit. És un partit que podríem dir atípic de la quarta catalana, perquè la quarta catalana normalment és un joc més directe, i avui s'està veient dos equips que volen jugar a futbol, i la veritat que sí, potser sí que ha faltat una mica de profunditat, que no s'ha acabat de generar perill real, però sí que està veient un bon partit i esperem que, en el meu cas, que guanyi el Gandesa. Ara, precisament, el Gandesa aquí ho intentava, el refús finalment de la defensa del Pinell és Alberto, qui marxa d'un, marxa i dos, buscava la combinació en Nan, compte el xoc aquí del jugador, surt ara molt bona la combinació del Gandesa, la passada en profunditat buscant a Gerard Ferrer de Pau Boira, molt bona combinació entre els dos davanters, ha arribat el defensa del Pinell per refusar la pilota i enviar-la a servei de banda. És ja Héctor Suárez qui farà el servei de banda, un Héctor Suárez Bessó, germà Bessó de l'altre Suárez de l'equip, en aquest cas de Xavier Suárez, que és una baixa molt important també avui per al Gandesa, està sancionat, va veure dos grocs la setmana passada i va ser expulsat. Javi també és un dels jugadors que també ha anat alternant el que és el primer equip en el filial, i vam tindre al principi de campionat, ara per sort ja ha donat l'alta a Josep Domènech, el lateral del primer equip, i quan va passar això, que va tindre una lesió que es va aixafar un osset de la mà, va tindre de vindre Javi i també ens va vindre a ajudar al primer equip, que com deia abans, el que busquem és això, dins del mateix club, són dos equips diferenciats, intentarem no fer mal al filial i debilitar a l'equip, però sí que és veritat que la filosofia del club és aquesta, com deia abans, fer un pont. Ara la passada que podia quedar sol a l'interior de l'àrea Adnan, hi havia fora de joc del davanter, el que comentàvem, Òscar, del pont que ha de ser el filial cap al primer equip. Sí, sobretot que estigui nodrit de jugadors que acaben del juvenil i quan sigui el moment o quan arribi el moment donat a la temporada, que sigui per lesions o sancions, i tinguessin de tirar del filial, doncs també ho haurem de fer, però això serà de manera excepcional. El que sí que volem és que sigui un pont quan acabi el juvenil al primer equip, el jugador que encara no està capacitat o encara no és el moment per a fer el salt a la segona catalana, tindre un equip aquí, un filial, per a que el seu jugador no marxi a un altre lloc i poguéssim tindre aquí el club.
filial que aquesta és la primera temporada, de moment està a quarta, però si segueix la cosa així, ojo, no li toca lluitar per l'ascens a la tercera catalana. Sí, és una quarta que les jornades que portem fins al moment, dins del mateix grup, pareix que s'estigui trencant un grup capdavanter i un altre que està per la zona baixa, i nosaltres per sort estem a dalt i a veure d'aquests equips, 6-7 equips que estem a dalt, a veure realment quan hi hagi enfrontaments directes, a veure realment qui és el que és capaç de quedar a la posició de davant. I precisament el partit que estem vivint avui aquí al Canal Terres de l'Ebre és un d'aquests enfrontaments directes, perquè el Pinell, tot i que sigui ara mateix 6è classificat en només 12 punts, només ha jugat 6 partits, porta 4 partits menys, ha tingut la mala sort que li han suspès 2 partits i en té d'un altre que va jugar, però de fet no va jugar perquè era contra el Villalba, que està retirat, però el Pinell és un equip que per plantilla segurament a final de temporada lluitarà per aquestes posicions d'ascens. Sí, a més és sorprenent que en el poc temps que portem el campionat d'un equip que s'acaba de formar, també el veig molt treballat, se veu que els jugadors es coneixen, i la veritat que m'està sorprenent pel poc temps que porten jugant junts. I ara la pèrdua del Gandesa és Infante, qui se l'emporta per la banda esquerra, supera el seu primer defensor, busca algun company, estava molt sort ara Robert, continua amb la pilota, la passada interior cap a Nando, no hi ha fora de joc, la deixada d'Esperó, el xuta amb la dreta, fora, primera oportunitat clara del partit, molt bona jugada entre Robert Infantes i Adnan, la deixada d'Esperó del davanter del Pinell, el remat amb la dreta que buscava l'escaire esquerre de la porteria de Miqui, ha marxat desviat per sobre el travesser, primera oportunitat clara del partit, primera oportunitat clara per al Pinell al minut 25 ja d'aquesta primera part, Gandesa 0, Pinell 0, l'ha tingut Robert Infantes. Des del Gandesa ara ja qui intenta sortir des del darrere, la passada en llarg la controlarà en segona instància Gerard Ferrer. És el Pinell finalment qui se l'acaba quedant, el refús de Roger Aubanell directament a fora, és Rubén ja qui servirà des de la banda. En llarg, buscant un altre cop la pentinada d'Andant, compte que s'acaba emportant la pilota un altre cop el conjunt visitant, la passada interior cap a Divide, no hi ha arribat, ha sortit un altre cop Miqui, tot i que ara s'ha equivocat amb la passada, providencial Héctor Suárez per resoldre la situació, malentès ara aquí entre el lateral i el porter, en tot cas Héctor que ha reaccionat molt bé. Servei en llarg, la pentinada de Pau Boira, la plata que se l'acabarà quedant el conjunt local, el primer xut del partit del Gandesa, molt desviat a la dreta de Aaron Martínez, xut molt, molt llunyà. Comença a bufar el vent també aquí al municipal de Gandesa, veurem com pot afectar el partit, de moment no és gran cosa, veurem com avança i com afecta els dos equips. Hi ha falta ara favorable al Pinell, que posa en joc ràpidament buscant el Robert Infante, d'un altre cop Jordi Segura sortint el tall perfectament. Intentava controlar la pilota Alberto, se li ha escapat el control, la pilota un altre cop directament a fora, és Gerard Casas ja qui fa el servei des de la banda.
cop. Gerard, la passada cap a la zona de mitjos, obertura cap a la banda dreta, que la fugi Héctor, s'ha equivocat ara aquí amb la passada. El lateral del Gandesa, Roger Aubà, que no ha tingut cap possibilitat d'anar a Perella. Servirà un altre cop, en aquest cas Daniel, per al Pinell. És Héctor qui deixa sortir la pilota, servei de banda que ja posa en joc cap a Jordi Segura, de que se li escapa el control, ha de venir Gerard Casas per refusar-la, la pilota dividida a la zona de mitjos, se l'acabava quedant Gerard Ferrer, la seva passada buscant a Joel Jiménez, que ha quedat curta, serà precisament el mateix Joel qui la posi en joc. Ara sembla que hi ha algun tipus de problema amb la porteria de futbol 7, en el moment que ho han aconseguit solucionar. I ara juga el Gantes a la punta dreta de l'atac, no ha aconseguit combinar, ha marxat la pilota cap al servei de banda. És Rubén qui busca un altre cap, el cap d'Adnan. Ha estat molt atent Nou Vanell per quedar-se-la. Surt ara el conjunt local, compte l'errada, compte la que la recupera Dani. Pot sortir un altre cop a la contra. El Pinell, la passada que buscava Adnan no ha estat bona. I ara el Gantes aquí pot muntar la contra. L'emporta Pau Boira, compte la passada que és molt bona. Reclamen un possible penal per agafada, en tot cas la jugada que estava anul·lada per fora de joc. Partit ara amb molt de ritme, amb moltes imprecisions dels dos equips, com en aquesta jugada se la pot emportar Alberto, la pilota que marxarà per la línia de banda. El partit cara que ha pujat de ritme, sembla que els dos equips busquen l'error de l'altre equip per aprofitar-lo. Sí, ara els dos equips estan estirant més, estan arriesgant més per mirar de tindre ocasions i ficar-se per davant el partit. Lo Pinell abans ha tingut un xut que s'ha anat per damunt del travesser, però ha sigut la millor ocasió del partit fins ara. I ara no sé si realment era fora de joc, però bueno, l'àrbitre ha pillat fora de joc i també es quedava mano a mano en el porter i ha sigut una triangulació molt bonica en Pau Boira i Gerard que bueno, finalment ha sigut invalidada per l'àrbitre. Pau Boira ara que intentava un altre cop la passada en profunditat, se l'acabarà emportant, finalment serà el Pinell. Finalment l'àrbitre que ha xiulat una falta. És Daniel ja qui la té, la lateral dret. Passada cap a Moja. De sol a l'altre central, ja li arriba la pilota a Diego. Intenta sortint ara, combinant el Pinell des del darrere. Ha estat Guillem Llarg qui l'ha recuperat cap al Gandesa. Ja la té un altre cop Guillem. Passada enrere, li arribarà als peus de Miqui. La passada en llarg que la baixarà Pau Boira. Molt bé, ara el Gandesa sortint des del darrere. És Guillem Llarg, passada cap a Joel Jiménez. Entra l'1 contra 1. Joel no ha pogut superar el seu defensor. Servei de banda favorable al Gandesa. És Gerard Casas. I ara juga cap a Roger. Un altre cop cap a Gerard, la centrada cap a l'interior de l'àrea, compte que li pot caure el segon pal. L'1 contra 1 marxa molt bé Roger Aubà, la passada enrere, no hi ha arribat Joel. Oportunitat claríssima ara per al Gandesa al minut 33 d'aquesta primera part. Molt bona jugada de Roger Aubà,
marxant del defensor la passada de la mort, quan ja havia superat el porter, no hi ha arribat pels pèls al remat Joel Jiménez al minut 33 d'aquesta primera part. Recordem, el Municipal de Gandesa, Gandesa B 0, Pinell 0. Sí, ja fa un ratet que Joel Jiménez i Roger Ogas han canviat de bandes. Ara juga Joel a la cama canviada, buscant una mica anant per a dins. I ara Roger ha fet una finta molt bona, que ha fet l'engany com si anés per a dins. I ha buscat la línia de fondo i ha fet el passe de la muerte. I no ha pogut trobar Joel perquè el defensor del Pinell ha estat molt ràpid i ha sigut capaç de tallar la pilota. Però ha sigut l'ocasió més clara del partit dels dos bandos. Passada en llarg, que ara tallarà molt bé Moja, enviant-la cap a Daniel, ja la lloga cap a Robert, hi ha hagut falta sobre l'extrem del Pinell. Moja-la! Daniel ja, qui està preparat per posar la pilota cap a l'interior de l'àrea, en tot cas l'atraparà Miqui sense problemes. Quan tot just ja falten només 10 minuts perquè s'acabi aquesta primera part, una primera part molt igualada entre dos equips que intenten sortir des del darrere, que intenten pressionar a dalt i que pràcticament doncs, estan anul·lant un a l'altre. Ara Dani qui la juga cap al Pinell, cap a l'altre Dani. Passada en llarg, no li arribarà Adnan. David Domènech ja la juga cap al Gandesa, cap a Héctor Suárez. La passada enrere cap a Miqui, un altre cop el Gandesa intentant sortir des del darrere. Ara Miqui qui no es complica, passada en llarg, buscant a Joel. No l'ha pogut controlar l'extrem del Gandesa. Se l'acaba quedant el Pinell de la passada cap a la incorporació de segona línia. Ha sortit molt atent Dani un altre cop. Era el lateral, era Rubén, lateral esquerre, qui s'incorporava buscant aquesta passada en profunditat. Ha estat perfecte Miqui per sortir a atrapar-la. Quedant llarg un altre cop cap a Joel. Compte un altre cop la pèrdua de l'extrem del Gandesa. Intenta sortir ara el Pinell, la pentinada d'Adnan és molt bona, compte que pot arribar Alberto, el retall d'Alberto, i el gol, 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 gol del Pinell, s'avança el conjunt visitant al minut 36 d'aquesta primera part. Molt bona la passada en llarg cap a Adnan, molt bona la pentinada, la deixada d'Adnan a l'esquena de la defensa, i Alberto arribant des de segona línia per retallar amb la dreta el seu defensor i superar amb l'interior del peu al Miqui Boira per situar aquest 0-1 al marcador aquí al Municipal de Gandesa. Gandesa B 0, Pinell 1, ha marcat Alberto. Sí, ha sigut un encert del Pinell, ens han agafat a l'espai i nosaltres no hem sigut capaços de contrarrestar el Pinell. I sincerament, dels partits que he vist i dels rivals que he vist a quarta, el Pinell, independentment si ha marcat o no, volia dir exactament igual, en el 0-0. És l'equip que més m'està agradant de la categoria, la veritat. I com deia abans, és un equip que m'està sorprenent perquè fa poc que estan treballant junts, perquè és un equip nou, però no, la veritat que no ho sembla. M'està agradant molt, m'està agradant molt. Veurem ara com es sobreposa en aquest gol el conjunt local. Comptarà un altre cop la passada a l'interior de l'àrea que ha atrapat Miqui Boira. Això que dèiem, veurem com es sobreposa en aquest gol el filial del Gandesa, que tot just fa 5 minuts havia tingut la millor oportunitat del partit pràcticament. En principi ha de seguir fent el que sap fer, que és intentar tenir la pilota, intentar sortir des del darrere i no precipitar-se. Sí. El futbol és així, s'han d'aprofitar les ocasions que tens i si no ho fas, pues, el normal és que després ho acabes patint. Però bueno, Gandesa B és un equip que està acostumat també a remuntar, no és el primer partit que remuntaríem i estic segur que seguint
com la nostra filosofia, jugant com sabem i jugant a casa en l'ajut de l'afició, que per cert avui també amb una bona entrada, i esperem que es pugui capgirar el partit. Hi ha hagut falta ara favorable al conjunt local, que tindrà l'oportunitat de penjar la pilota a l'àrea i buscar l'empat del partit. Recordem que tot just fa dos minuts s'ha avançat el Pinell de Brai, ha estat Alberto Torres l'autor del primer gol del partit. La falta molt llunyana, en tot cas no sé si s'intentarà aquí provar el xut amb la ajuda del vent, està molt i molt lluny. Sí, i a més amb el vent. El xut doncs sí que buscava directe sense problemes cap a Aaron. A més, suposo que anaves a dir que estava el vent en contra en aquest cas. Sí, el vent a més és un ajut, en aquest cas jugava en contra, perquè era molt fàcil que marxés també als núvols, però bueno, era molt difícil de sorprendre, era una pilota molt llunyana i no he tingut cap problema amb el porter del Pinell. De ara aquesta passada de Miqui que no ha estat bona, no l'ha pogut controlar David Domènech, recuperarà la pilota el conjunt visitant, és Daniel Jacky, farà un altre cop el servei des de la banda. Buscant Adnan, com sempre, com la mateixa jugada, perquè la baixa i busca un company, és Robert Infantes. Marxa d'un, marxa dos, molt bé ara aquí l'1 contra 1 de Robert, finalment el refús de la defensa, no se l'ha pogut emportar Pau Boira. Hi haurà servei de banda. La perda un altre cop ara el Pinell, no hi ha fora de joc d'Adnan, finalment l'àrbitre que sí que el senyala, marxava sol un altre cop el davanter del Pinell, que ha caigut ja 3-4 vegades en fora de joc, l'àrbitre en aquest cas que sí ho ha considerat així. És Héctor. La passada que buscava Roger Obà no l'ha pogut controlar l'extrem del Gandes, en tot cas recupera un altre cop el conjunt local. Robert Infantes, finalment, qui s'emporta la pilota, busca el xut des de molt, molt, molt lluny directament a les mans de Miqui, que atrapa sense problemes. Ara juga Jordi Segura cap a Gerard. Bé, a reble Roger Aubanell, com té aquesta passada molt i molt perillosa, l'ha pogut controlar el mig centre del Gandesa. És Héctor Suárez, molt bona combinació ara del Gandesa, superant la primera línia de pressió del Pinell. La passada que buscava un altre cop a Pau, no hi ha arribat a controlar. Hi haurà servei un altre cop des de la banda. És Héctor qui l'envia cap a la frontal de l'àrea. Passada enrere cap a Roger. Aquest busca la incorporació del central. La passada cap a Joel. La centrada refusada. Finalment el refús de la defensa. I compte que ara pot sortir a la contra el conjunt visitant. És Adnan per la banda esquerra. Busca algun company. La passada cap a David. El retall de David, l'1 contra 1 que intentava el jugador del Pinell, ha estat molt atent un altre cop la defensa del Gandesa, tot i que ara s'ha equivocat amb la passada, recupera la pilota Dani. El refús finalment del conjunt local cap a la zona de mitjos, la pilota dividida, l'acaba traient de sobre el Gandesa, arribarà sense problemes a les mans d'Aaron. Servei en llarg ara del porter del Pinell, buscant un altre cop Adnan. Se l'acabarà emportant el davanter del Pinell, la pilota refusada, li cau als peus de Diego, que deixa que surti per la banda. És Adnan un altre cop d'esquenes a la porteria protegint la pilota, ha marxat refusada
un altre cop cap a fora de banda, és Rubén, i aquí buscarà un altre cop el cap d'Adnan, ja ho fa, la pilota refusada cap a la zona de mitjos, la passada de David, que no ha estat bona, recuperar la pilota al conjunt local. S'equivoca també ara amb la passada, amb moltes imprecisions dels dos equips. Veurem qui aconsegueix emportar-se-la. Finalment ho fa el Pinell, és Daniel qui busca la passada cap a Robert Infantes. Marxa molt bé Robert Infantes, el seu primer defensor. Ha recuperat la posició perfectament Héctor Suárez. Ha arribat des del darrere també Joel Jiménez en l'ajuda a la recuperació ara del Gandesa. Roger Ubanell conté la pèrdua de Roger a la zona de mitjos, la passada cap a Robert Infantes, és perillosa, el xut de Robert i el segon del Pinell. Gol, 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 gol de Pinell, que marca el segon tot just al minut 44 d'aquesta primera part. Pèrdua en una zona molt perillosa, la recuperació, la passada en profunditat cap a Robert, que entra a l'interior de l'àrea amb la seva cama dreta, no perdona el xut creuat a la dreta de la porteria de Miqui Boira, se li complica molt el partit al filial del Gandesa quan tot just l'àrbitre xiula la finalització de la primera part. Gandesa B 0, Pinell 2, suposo que Òscar deurà pensar que aquest segon gol una llàstima. Sí, ens ha penalitzat molt l'error. Ha sigut una llàstima perquè no hem pogut ni salcar de mig del camp i venim en una sensació dolenta a mitja part, 0-2, però bueno, queda tota la segona part per davant i esperem que poguéssim remuntar el partit, però ha sigut una llàstima perquè no es mereixíem el resultat, un pèl inflat pel que s'ha vist, perquè no és com per anar 0-2 al marcador, però bueno, és veritat que hem fet errors que el Pinell ens ha penalitzat moltíssim. Una primera part molt igualada entre dos conjunts que han volgut mantenir la possessió de la pilota, han volgut jugar a futbol, han volgut anar a l'atac, això sí, com molt bé dit Òscar, el Pinell que ha penalitzat i molt les dues úniques errades del Gandesa en defensa. El primer l'ha marcat Alberto, el segon l'ha fet Robert Infantes. Gandesa 0, Gandesa B 0, Pinell 2. Nosaltres tornem quan comence la segona part. El microcrèdit que la Sònia va concedir al Marc va ajudar a donar llum verda a la seva botiga, que s'il·lumina amb l'energia verda que produeix el projecte de l'Eva. Tot i que per energia, la de la Laura, que ensenya al Lluís que les nostres accions generen un efecte positiu en les persones. I això és fer una banca socialment responsable. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Salutacions de nou des d'aquí, des del municipal de Gandesa, on estem vivint el partit de la jornada d'avui dissabte entre el Gandesa B i el Pinell. De moment a la mitja part, Gandesa B 0, Pinell 2, en el derbi d'aquesta quarta catalana de la Terra Alta, el filial del Gandesa que estaria perdent el seu segon partit i perdria també el que seria el seu primer partit a casa. Tot just recordem també que l'altre partit que va perdre va ser l'altre derbi contra la Fatarella. Sí, vam anar a la Fatarella, un camp molt complicat, de terra a més, i bueno, es va donar molt bona imatge,
Llàstima que al minut 35 ens vam quedar en un moment menys, però després, curiosament, en 10 contra 11 potser encara vam jugar millor que en 11 contra 11. Llàstima que no vam ser capaços de fer cap gol, perquè com t'he dit, la imatge va ser molt bona, vam mereixer potser alguna més, però bueno, al final cap és futbol i moltes vegades, per molt que et mereixis alguna més, el que valen són els resultats. I igual que avui, penso que 0-2 és una mica inflat, perquè no hem sigut inferiors al Pinell com per anar 0-2, però bueno, nosaltres no hem aprofitat l'ocasió que hem tingut, l'ocasió de després han sigut ells els que s'han ficat per davant el marcador, i abans d'arribar a la mitja part, doncs, han fet 2-0-2, que te'n vas una cara a mitja part, que bueno, espero que ara al descans Joel hagi intentat aixecar els caps, perquè ha sigut un pa molt dur. També s'ha vist que han fet un canvi, ha sortit Joel Jiménez i ha entrat Billy, que va fer el debut fa 2 setmanes. És un jugador que té molt de gol, i a veure si és capaç de fer un gol. Arrencat ja aquí la segona part, tot just arribem al minut 2, minut 47 de partit. Hi ha hagut falta ara favorable al conjunt local, que buscarà el gol que el pugui situar en el marcador, situar en el partit. Recordem que Gandesa B 0, Pinell 2. Hi ha una nova falta, en aquest cas falta sobre Roger a la zona de mig, o serà Guillem Llarg qui intenti penjar la pilota a l'interior de l'àrea d'Aron. La centrada cap al punt de penal, la pentinada de Jordi, la pilota desviada a l'esquerra de la porteria d'Aron. Primera aproximació per al Gandesa en aquesta segona part, tot just al minut 3. És Diego, ara aquí busca la passada en llarg cap a l'arribada de segona línia d'Infante. Compte la passada en profunditat, boníssima, picadeta cap a Nane, el control d'en Nane, que pot quedar a l'interior de l'àrea. La passada enrere, el xut amb l'interior d'Alberto, desviat també a l'esquerra ara de la porteria de Miqui. Veiem un Nane molt intent durant tot el partit, creant molt de perill, sobretot quan aconsegueix controlar la pilota d'esquenes i deixar-la cap als seus companys. Així ha arribat precisament el segon gol del Pinell, una pentinada. Sí, sincerament és un jugador que no coneixia, com la majoria que té el Pinell. És un jugador que és molt corpulent i juga molt bé d'esquena a porteria i toca sempre de cara, i m'ho està creant molt de perill. Ara Miqui, qui l'envia directament a dalt, compte la passada que li pot arribar a Roger, no ha pogut superar el seu defensor. És Daniel ara qui l'envia directament a fora. Era Héctor qui busca ara enviar la pilota des del servei de la banda directament a l'interior de l'àrea. Finalment ho fa en curt, la pilota dividida que se l'acaba portant molt bé Guillem Llarg. La centrada cap al punt de penal, no trobarà rematador, l'acabarà traient el Gandesa. Això sí, se la torna a emportar el conjunt local. Hi havia fora de joc, com de cara no n'hi ha, s'ha equivocat amb la passada. Crec que era Roger Auba qui estava pràcticament sol davant del porter. Era una situació clara per intentar xutar porteria. Pues sí, la veritat que era una bona ocasió per intentar fer el... Sí que la passada és molt bona, pot quedar amb l'1 contra 1, l'aturada providencial d'Aron. Era Pau Boira qui s'ha quedat amb l'1 contra 1 davant d'Aron. Reacció espectacular ara del porter del Pinell per evitar el primer gol del Gandesa. Sí, hem sortit la segona part molt i molt bé. Estem buscant el golet que ens intenti ficar al partit,
i la veritat que hem sortit molt bé. Hem tingut dues ocasions clares per a fer el que seria el primer gol i jo crec que si fem un gol només començar la segona part, ens fiquem al partit i podem ser capaços de treure algun resultat positiu. Tot just això, quan arribem al minut 6 d'aquesta segona part, el Gandesa ja ha tingut dues bones oportunitats, aquesta última molt i molt clara per situar l'1-2 al marcador. Serà ara el Pinell qui serveix que des de la banda. Passada interior, compte que se la pot emportar Robert Infantes, intentava marxar del seu defensor, no ho ha aconseguit i pot sortir ara Vilar a la contra. La passada que buscava un altre cop a Pau Boira, refusada pel defensor. Ocasió també ara perduda per al Gandesa, era una situació molt clara de poder sortir a la contra. Ara Daniel que busca la passada en profunditat un altre cop cap a Adnan, hi havia fora de joc en aquest cas del davanter del Pinell, jugada invalidada. És Miqui qui ha la jugada, ara sí, en curt cap al seu central. La passada en profunditat és boníssima, buscant la incorporació de segona línia de Roger. No hi ha arribat el mig centre del Gandesa, l'ha atrapat Aaron. Buscarà en llarg un altre cop el porter del Pinell, buscant un altre cop a Adnan. La controla al davanter del Pinell, el refús que el buscarà Roger. Controla ara molt bé Roger, l'envia cap a Guillem Llarg. Se'n va d'un, se'n va de dos, continua Guillem Llarg. La passada que buscava a Gerard, refusa finalment la defensa del Pinell, pilota directament un altre cop al servei de banda. És Héctor qui, la pilota refusada, li torna a caure als peus d'Héctor, el refús un altre cop de la defensa visitant, i un altre cop el lateral esquerre del Gandesa, i fica el joc aquest servei de banda. Intentava marxar Gerard Ferrer, hi ha hagut falta sobre el davanter del Gandesa. Nova oportunitat ara per al conjunt local, que ha sortit molt més posat al partit en aquesta segona part. Sí, ara en Gandesa totalment abocat a l'atac, buscant el gol que ens fica el partit, però també podem tindre que el Pinell després en dos tocs si se planti la porteria rival i pugui fer el tercer. Però nosaltres el que hem de buscar ara és igual perdre dos que de tres, hem de buscar fer el primer gol per a ficar-nos al partit. La centrada cap a l'interior de l'àrea, no troba remat, el refús del porter, el gol, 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 gol del Gandesa que retalla distàncies. L'àrbitre que sembla que finalment acaba anul·lant el gol per una falta sobre el porter. No sé, no havia vist qui havia fet el gol. En tot, tampoc, ha sigut una jugada embarullada que ha vingut uns quants jugadors i han pitat una falta en atac que verdaderament jo crec que ha sigut un error del porter que no ha sigut capaç de blocar la pilota i l'àrbit ha considerat que ha vingut falta en atac, però jo crec que no ha vingut cap falta. No sé si ha estat en la primera jugada o ja en la segona, a mi m'ha semblat que la primera se li escapa de les mans, ja la segona quan ha anat a terra no he vist des d'aquí, des de la nostra posició, no puc dir si era falta o no, en tot cas, després de la repetició ho veurem. Conté ara l'errada del porter en el servei de porteria, s'acaba emportant la pilota al conjunt visitant, era Dani qui buscava la passada en profunditat, no hi ha arribat, ja la jugarà Miqui Boira. Si ho preguntem aquí al bar de Gandesa, segur que diuen que no ha vingut falta. Segur que ens diuen que ells no l'han vist la falta. En tot cas, el que compta és que l'àrbitre sí l'ha xiulat, que el gol no ha pujat al marcador,
i que el Pinell segueix guanyant per 0-2. La pilota ara dividida a la zona de mitjana, l'acabaran portant el Gandesa. Molt bé, ara aquí Gerard buscant l'1 contra 1, la passada interior molt bona cap a Vilal, se li ha escamplat el control quan ja encarava porteria, en tot cas ara el Gandesa clar dominador d'aquests primers 11 minuts de la segona part amb una oportunitat boníssima que Aaron ha salvat davant l'1 contra 1 de Pau Boira amb un altre gol anul·lat per una possible falta al porter. El Pinell tancat al darrere buscant sortir a la contra i sentenciar el partit. La pentinada un altre cop que buscava anar en pilota dividida la zona de mitjana, se l'acabarà emportant el conjunt local, és Vilal, que la passada en profunditat compte que no hi ha fora de joc, pot ser perillós, el xut des de la frontal de l'àrea l'acaba atrapant Aaron. Quan veiem també que es preparen dos jugadors del Pinell per entrar al terreny de joc, estan preparats tant Vilal com Ruiz. Entre un intent d'Infantes per aquella banda dreta, no ha aconseguit superar el seu defensor, és Guillem Llarg, compte ara la pèrdua de Guillem a la zona de mitjos. La pilota que ell acaba retocant a Roger, la passada ara que no ha estat bona, respira una mica el conjunt visitant, que ara sí farà els dos canvis que comentàvem. És Vilal, i ja està preparat per entrar al terreny de joc, també ho està amb el dorsal número 16, Ruiz. Primer canvi, marxa del terreny de joc amb el dorsal número 21, David, i ha entrat Ruiz. I segon canvi, no havia qui ha sortit, en tot cas s'ha incorporat Vilal. Tota dividida ara la zona de mitjo, se l'acabarà emportant el Gandesa, buscant la passada en llarg, la controla molt bé, gira molt bé Gerard, la passada en profunditat, que no hi arribarà Pau Boira, deixa que surti Aaron per la línia de fons. Servei enllà ja del porter buscant un altre cop, com en cada jugada, el salt d'Adnan. La pilota que l'ha acabat tocant un jugador del Gandesa, Ruiz, que deixa que la pilota marxi fora de banda. Ja la juga Adnan. Compte la jugada d'Adnan, marxa d'un, marxa de dos. Adnan ha estat aquí ara també molt atent David Domènech per enviar la pilota a córner. Serà Alberto, l'autor del primer gol del partit, qui pengi la pilota. De la centrada cap a l'interior de l'àrea, el refús de la defensa del Gandesa, el Pinell ara que s'ho pren amb calma, recordem que guanya 0-2 i el Gandesa ha tingut les millors oportunitats en aquest inici de la segona part. Ara sí que us podem confirmar quin ha estat l'altre jugador substituït, ha estat Robert Infantes qui ha abandonat el terreny de joc per part del Pinell i s'ha incorporat el mateix Vilal. Tot just quan ara arribem al quart d'hora ja d'aquesta segona part, menys 60 de partit, compte la pressió del Pinell, l'acabarà controlant Vilal.
s'ha de enrere, és Mickey Boyle ara qui l'envia directament cap a la zona de mitjos, no pot arribar cap jugador del Gandesa, la torna a saltar Vilal, si la controlava ara Pau Boira, hi ha hagut agafada clara sobre el davanter del Gandesa que recupera la pilota i la posa en joc cap a Guillem Llarg. Té a l'esquerra totalment solta Gerard, és ja qui rep la pilota, la centrada cap a l'interior de l'àrea, l'arribada des de segona línia de Roger, no ha pogut controlar el mig centre del Gandesa, reclamaven un córner, l'àrbitre que no ho ha considerat així, servei de porteria favorable al Pinell. Això sí que ho sabem. Van veure una targeta groga, entenem que per protestar, primera targeta groga del partit al minut 61, l'ha vist Gerard Casas per protestar, segurament el que ha sigut la decisió anterior. Garon, ja qui l'envia directament a fora de banda. Gerard Casas ja farà el servei des de la banda. El control de l'altre xarxa és molt bo, el xut des de molt lluny de Gerard Ferrer, l'ha atrapat sense problemes Garon. Busca un altre cop la passada llarga, que és Alberto, ara aquí la lluita, compte que es pot emportar la pilota al davanter del Pinell, marxa del seu defensor, l'àrbitre que ara ha considerat que hi havia falta en atac, recupera la pilota al davant el Gandesa, en tot cas també una falta molt justeta, l'àrbitre que ho ha considerat així, intenta ja jugar el Gandesa, que perd la pilota i haurà fora de banda favorable al Pinell. L'afició del Gandesa que no està molt d'acord en aquesta última decisió, és Adnan ja qui la pentinava, marxa la pilota un altre cop, refusada directament a fora. Compte l'errada de la defensa i arribava Belal des de segona línia, no l'ha pogut rematar el refús. Ara que li cau a peus de Joel, el remat des de la frontal desviat per sobre el travesser de Miqui. Primera aproximació del Pinell en aquesta segona part, xut desviat des de la frontal de l'àrea per sobre la porteria de Miqui. Acaba la passada en llarga el conjunt britànic, hi havia fora de joc del davanter del Pinell, així ho ha considerat també l'àrbitre. Quan arribem ja pràcticament al minut 20 d'aquesta segona part, sembla que ha baixat una mica el ritme i l'agobio que estava provocant el Gandesa al Pinell. Sí, els primers 5-10 minuts de la primera part, de la segona part, perdona, hem sortit molt forts, hem tingut dues ocasions claríssimes per a ficar-nos al partit, però ara aquests 10 següents la cosa s'ha igualat, el Pinell també ha tingut alguna ocasió i ha tingut una mica més de pilota i esperem a veure aquesta segona part, el que queda de segona part, que el Gandesa pugui fer un golet i ficar-nos al partit. Cas, encara li queden 25 minuts al conjunt local per aconseguir el gol que els posi en el partit. Recordem, Gandesa B 0, Pinell 2. La pilota dividida a la frontal de l'àrea del conjunt britànic l'acaba refusant, se l'emporta un altre cop el Gandesa. Compte la passada, ara és bona cap a Vilal, entra a l'àrea, el retall de Vilal cap a l'interior, ha arribat molt bé el defensa del Pinell que ja trau la pilota en llarg, no hi arribarà Alberto, si ho ha fet Jordi, que l'ha enviat cap a Gerard, i aquest ja cap a Pau.
El retall de Pau reclama una falta que l'àrbitre sí que acaba xiulant. Una altra oportunitat cap a Guillem Llarg, que la posa en joc la centrada cap a l'interior de l'àrea, que no trobarà rematador. Arriba molt bé Vilal, en tot cas des del darrere, la passada cap al segon pal, compte que no hi ha fora de joc, oportunitat molt clara, pot arribar el gol del Gandesa, l'ha atrapat Aaron, l'ha tornat ara a tenir el conjunt local per situar l'1-2 al marcador, oportunitat clara, no claríssima, la passada de la mort enrere que no ha estat bona, l'ha atrapat Aaron. Sí, aquesta segona part ja és la tercera ocasió claríssima per a ficar-nos al partit, però ara el porto també ha estat atent i ha agafat la pilota. M'està faltant l'encert de cada porta i a veure si tenim alguna ocasió per a ficar-nos al partit, fer el primer gol, i estic segur que si fem el 2-1 som capaços d'empatar. Hi haurà servei de banda ara favorable al Pinell, que el porter Aaron l'envia enviat a fora, hi havia un jugador del Gandesa que s'havia fet mal, el conjunt local que l'ha tornat esportivament, la pilota que ja està en joc, hi ha una nova falta ara favorable al Gandesa que tindrà una nova oportunitat de penjar la pilota a l'àrea, és ja Guillem Llarg qui està preparat. La centrada cap a l'interior de l'àrea, el remat, un altre cop de Gerard, l'aturada d'Aaron, que ja n'ha salvat 2-3 per al seu equip, nova oportunitat per al Gandesa, el remat d'Aaron, compta ara la pilota refusada, la sortida del porter, reclamen un penal sobre el porter, l'àrbitre que l'acaba xiulant, jugada morta, pilota que li cau als peus de Roger. La sortida d'Aaron amb la planxa, amb el peu elevat. I l'àrbitre, doncs no, que no ha xiulat penal. Sí, no, moment d'indecisió. M'ha semblat veure com si senyalava el braç cap a l'altra direcció. Doncs ha pitat falta en atac sobre el porter. Repassem una mica perquè mans del davanter en el control. Repassem una mica perquè ha tingut una altra oportunitat claríssima Gerard Ferrer amb el remat que ha aturat Aaron, el refús de la defensa del Pinell, la pilota que li ha caigut un altre cop a Pau Boira a l'interior de l'àrea, ha sortit el porter amb la planxa, ha anat també a la pilota Pau, finalment l'àrbitre que ha acabat xiulant mans del davanter quan tothom aquí a l'estadi creiem que havia pogut xiular penal. No sé com ho has vist això, Òscar, però hem passat moltes coses en molt poc temps. Sí, a mi el primer cop de vista el que he vist és que Pau s'ha ajudat del braç per a introduir la pilota quasi a la porteria, que ha anat al pal, però també és veritat que després ha vingut, però clar, el primer eren les mans, després ha vingut una... el porter s'ha fet respectar en una planxa, d'allí ha sigut el possible dubte que havia si era penal o no, però venia prèvia d'unes mans del davant nostre. I la jugada anterior, una altra molt bona aturada d'Aaron que li ha salvat el remat de Gerard pràcticament des de la mateixa línia de gol. Pues sí, Gerard ha arribat molt bé, ha rematat una mica forçat, anava la pilota a porteria i Aaron, en este cas el porter del Pinell, ha estat molt encertat. És Aaron i aquí l'envia cap a la zona de mitjos, la pilota que se l'acaba emportant Gerard, la seva passada que no ha estat bona, en tot cas ha rebotat en un jugador, és ara l'altre Gerard qui la intentava controlar, al minut 70 ja de partit, Gandesa B 0, Pinell 0, compte ara la sortida des del darrere de Jordi. És Dani ara qui la juga el Pinell, l'anticipació molt bona, se l'acaba emportant Gerard Ferrer, marxa del seu defensor, dona la llei de l'avantatge l'àrbitre, finalment el Pinell que l'acabarà refusant, el Gandesa ara amb tot a l'atac per buscar
l'1-2 que el posés al partit. Era Dani qui la lluitava per part del Pinell, se l'acaba emportant la ruleta i el xut que ha tocat al seu propi jugador, ha tocat a Vilal. Bé, Guillem, bé! La jugada amb ruleta incluïda de Vilal, quan ja falta era favorable al Pinell, reclamen des de la banqueta que la falta ha estat al revés, en tot cas el Pinell que recupera la pilota és Rubén, ja que està preparat per servir la falta. Va, Rubén, va! La centrada en llarg, compte que la lluita Adnan, el refús de Miqui, la pilota dividida, l'acabarà traient el Gandesa. Passada en llarg, a veure que la controli Gerard, se li ha escapat el control, la lluitarà ara Vilal, i acaba arribant als peus de Diego, el refús també del central, pilota ara dividida, veurem quin dels dos equips aconsegueix baixar-la. Finalment ho fa el Gandesa, molt bona la passada, ara cap a Pau Boira, combinació amb Guillem Llarg, un altre cop cap a Pau, va centrada enrere, el refús de la defensa i és ara el Pinell qui té opcions de sortir a la contra, passada cap a Adnan, supera el seu defensor Adnan, compte que pot arribar Adnan, la sortida de Miqui Boira, supera també a Miqui el porter, compte que no hi ha porter, és Alberto, la pilota fora, ai mare meva el que acaba de perdonar el Pinell, la jugada claríssima sense porter, Alberto a l'interior de l'àrea, només amb un defensor sota pals, ha enviat la pilota per sobre el travesser, ha tingut ara aquí la sentència el conjunt visitant. Sí, com dèiem abans, la Gandesa està bocat totalment a l'atac, no és igual perdre 3 que 2, i el que podia passar és que era una contra, ens poguessin fer molt de mal, com així ha sigut, i ara ha sigut una pilota a l'espai al seu delanter, a Adrián, Adnan, perdó, i ha arribat abans que no sé per què que havia sortit, que no ha calculat massa bé, i després l'he passat al delanter del Pinell, que en la porteria buida, només un defensor de Gandesa sense el porter a porteria, l'ha enviat per damunt del travesser i hauria pogut ser el 0-3. Ara ja falta favorable al Gandesa, la centrada molt, molt desviada, directament a servei de porteria, quan es prepara un tercer canvi a les files del conjunt visitant, en tot cas que no serà en aquesta jugada. Pilota ara dividida, se l'acaba emportant Rubén, la pilota que la recupera Ubanell, el refús que no està bo, passada en llarg, és Belal qui s'aconseguirà finalment fer-se amb el control de la pilota a la punta dreta de l'atac. Passada en profunditat buscant Adnan, no pot superar a Jordi. Finalment el defensor del Gandesa que provoca la falta i recupera la pilota. Ara l'errada del Gandesa, oportunitat clara un altre cop cap al Pere Alpinell. El remat que no ha estat bo l'ha atrapat Miqui. És Aubanell ara qui surt per part del Gandesa. La pilota que es pot emportar al conjunt local. Hi ha hagut falta, una oportunitat per al Gandesa de penjar la pilota a l'àrea que està creant molt, molt de perill en aquestes pilotes que penja el Guillem Llarg a l'interior de l'àrea. Ja l'ha posat en joc, això sí, la centrada que buscava a Vilal, el refús de la defensa, i és ara Alberto qui pot sortir a la contra a buscar algun company. La passada cap a la incorporació de Rubén, que busca en llarg cap a l'altra banda, pot arribar-hi Adnan, deixa finalment que sigui el seu company qui arribi a la centrada a l'interior de l'àrea, Adnan que sentencia el partit al minut 75, gol, gol, gol del Pinell, Adnan que situa el 0-3 al marcador, Gandesa B 0, Pinell 3, minut 75 de partit, Adnan sentencia pràcticament el partit. Sí, un resultat totalment injust. Estàvem dient abans que el Gandesa estava buscant el que és el gol per ficar-se al partit. Estàvem en tot davant i bueno, això entra dins dels plans. El Pinell
abans havia avisat en una ocasió de la porteria pràcticament buida, que no estava de porter, i ara ha fet el tercer i pràcticament ha sentenciat el partit perquè falta un quart d'hora. Doncs sí, una segona part on el Gandés havia tingut les millors opcions durant el primer quart d'hora, no ha aconseguit situar l'1-2 al marcador i ara el Pinell sentenciant a la contra. Em sembla que hi haurà també un nou canvi a les files del conjunt local i també doble canvi a les files del conjunt visitant. Tornarà a entrar Joel pel que fa al Gandesa B, marxa del terreny de joc Roger Aubanell i pel que fa al Pinell entra al terreny de joc Díaz i Marc i han marxat Joel i Rubén. De Gandesa ha marxat David Domènech i ha entrat Joel Jiménez. Doncs David Domènech qui finalment ha marxat del terreny de joc. Recordem pel Gandesa David Domènech ha marxat i ha entrat Joel. Ara Gerard qui ho intenta, el retall és molt bo de Gerard marxant del seu defensor. La passada en profunditat, la centrada cap a l'interior de l'àrea, la pilota al segon pal, el remat i un altre cop a on, providencial, la pilota morta l'acaba atrapant el porter quan ja estava al terra. Una altra oportunitat claríssima per al Gandesa, una altra aturada providencial del porter del Pinell que està fent un autèntic partidàs. Però ara hi ha dos jugadors que s'han fet mal en aquesta mateixa jugada, un és el porter, crec que l'àrbitre ha xiulat falta en atac. Hi ha també un jugador del Gandesa que es queixa d'algun cop, entenem, en tot cas el porter que recupera, el jugador del Gandesa que sembla que també podrà continuar sense més problemes. Així serà, pràcticament no han necessitat les assistències. La veritat que ha sigut ell qui ha aturat el joc. Vas pel mig, home, sí. Protesten a les assistències del Pinell que hagi abandonat el terreny de joc pel mig del camp i no per la zona més propera. El partit de moment aturat, l'ambient que s'escalfa. Finalment es reanuda el partit, recordem, en aquest Gandesa B 0 Pinell 3, ja pràcticament al minut 80 de partit. És Zaron ara ja qui l'envia directament a dalt, la lluitarà un altre cop, ha anat tot un mal de cap durant tot el partit per a la defensa del Gandesa, compte que s'acaba emportant la pilota el davanter, la pilota a la frontal de l'àrea, intentava el xut, ha arribat des del darrere Roger, l'ha atrapat Miqui sense problemes, que ja la busca en llarg. És Pau Boira i la lluita serà molt, molt llarga, no hi arribarà el davanter del Gandesa, pilota directament a fora de porteria. Al mig del camp, la salta Roger Bonell, també ho fa Guillem Llarg, que l'acabarà emportant el Pinell. Buscaven la passada en profunditat Adnan, que ja està molt cansat. Ja són 80 minuts barallant-se amb el central del Gandesa, en tot cas 0-3 al marcador. El Gandesa que ha començat molt bé en aquesta segona part, ha tingut
una, dos, tres oportunitats clares per poder situar l'1-2 i en una contra tot just fa 5 minuts el Pinell que ha sentenciat el partit. Era ara Ruiz qui la buscava en llarg, l'ha atrapat Miqui, l'envia directament a dalt, precipitació ara per part dels dos equips, el Gandesa que busca a la desesperada el gol que els pugui fer entrar en el marcador, la passada ara de Joel que tampoc ha estat bona, Aaron que deixa que surti la pilota per servei de porteria quan hi haurà un nou canvi a les files del conjunt local, entre el terreny de joc amb el dorsal número 2, Josep Soro, i ha abandonat el camp, Roger crec que ha estat amb el dorsal número 20. Ha jugat un altre cop el conjunt local a la zona de mitjos, la passada cap a Jordi. Té l'errada ara que pot sortir a la contra el Pinell. En tot cas s'ha equivocat amb la passada, és Gerard i aquí l'envia en llarg. La recupera molt bé un altre cop Guillem a la zona de mitjos, passada en profunditat cap a Joel. Era molt bona la intenció, no tant l'execució, pilota un altre cop directament a fora i ara el partit que ha entrat en aquells minuts de nervis del Gandesa que ho intenta la desesperada i del Pinell que intenta que passin les menys coses possibles. Sí, el tercer gol ha fet molt mal i ha sentenciat el partit a falta d'un quart d'hora perquè Gandesa no sé si és... El que està clar que no es mereixia perdre 0-3, m'atreviria a dir que no es mereixia ni perdre. La primera part ens ha penalitzat moltíssim, veníem de possible 1-0 que no hem estat encertats en el passe de la mort que ha arribat abans el defensa, de possible 1-0, han passat al 0-1. Després, abans d'entrar a mitja part, l'última jugada del partit, ens trobem en un 0-2, en un Pinell que pràcticament havia fet dues ocasions. I la segona part, nosaltres hem estat molt millor, hem començat superforts, hem tingut 3-4 ocasions claríssimes per a ficar-nos al partit. I com comentàvem, el que podia passar, un gran desabocat a l'atac, el Pinell ha aprofitat molt bé, prèviament havia advertit en una ocasió que per fer el 0-3 i al 75 sí que ja no ha perdonat i ha ficat el 0-3 i aquí s'ha acabat el partit. Ara ja només estem esperant que s'acabi el partit i bé que això ja no és possible remuntar. Hi ha hagut ara també una petita picabaralla entre els dos equips, crec que ha estat Héctor qui ha fet una entrada molt dura sobre el jugador del Pinell, diria que també ha vist la targeta groga, des d'aquí no puc veure quin és el jugador del conjunt visitant que està sobre el terreny de joc, en tot cas el joc que està aturat des de fa ben bé 2 minuts. Recordem aquí el municipal de Gandesa, Gandesa B0, Pinell 3, el Gandesa B que estaria perdent el que seria el seu primer partit a casa i trencaria així una ratxa de fins a 5 victòries consecutives, perdria també el que seria el seu segon partit, mentre que el conjunt visitant aconseguiria la seva tercera victòria consecutiva. Recordem també que la setmana passada no va jugar, ja que li tocava enfrontar-se contra el Villalba i el Villalba és l'equip retirat d'aquest grup 20 de la quarta catalana en aquesta derrota. En tot cas, en cas que acabi així el marcador, el Gandesa continuaria amb 18 punts, el Pinell es situaria ja amb 15. La passada ara en llarg que busca un altre cop a Pau Boira, com té la sortida d'Aaron, envia la pilota a fora de banda. Partit també espectacular del porter del Pinell que ha salvat fins a 4 ocasions, ocasions molt clares del Gandesa. Sí, jo havia sentit algo, em sembla que és un porter que ve procedent del jovent de l'Espanya Canonja. Té el remat de Chilena espectacular que intentava el Gandesa, la pilota que ha marxat directament a fora i com dient, pràcticament el porter del Pinell, un dels millors del seu equip. Sí, la veritat que ha salvat en unes quantes ocasions.
que no hem sigut cap a l'hora de superar-los. Ha sigut moltes vegades que s'ha anticipat al nostre delanter i la veritat que ha fet un molt bon partit. És en Nan un altre cop qui la busca, l'ha enviat Jordi, segura, molt segur, com diu el seu cognom, cap al porter. Se li ha escapat ara el control a Héctor, ja al minut 86 de partit, quan es prepara també per tornar a entrar al terreny de joc Robert Infantes, l'autor del segon gol del Pinell. Era Jordi ara qui intenta sortir des del darrere, la passada en llarg perquè la baixi molt bé Gerard, jugant d'esquenes a porteria, marxa del seu defensor. Té a la dreta Vilanoia fora de joc, la passada cap a Pol, no surt el porter, compte que ara que sí que pot arribar i el gol, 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 gol del Gandesa, gol de Pau Boira que situa l'1-3 al marcador, la pica baralla ara per la pilota. La sortida d'Aron, minut 86 de partit, Gandesa B1, Pinell 3, veurem quan afegeix l'àrbitre, però almenys 3-4 minuts segurs. Sí, això esperem. Ara la veritat que la gent també està molt engrescada, este gol ja estem no haver vingut abans, però bueno, al món del futbol s'ha vist de tot i ara jugant aquí a casa i amb el suport del públic, a veure, per què no? Sona la flauta. A veure com evoluciona el partit. El que passa és que el Pinell també sabrà el que fer, perdre el temps i farà el seu joc, intentarà que no passi res, però bueno, veurem a veure com evoluciona el partit. És Jordi Segura ara qui la refusa cap a la zona de mitjos, la pilota que sortirà directament a fora de banda, quan estem ja al minut, com dèiem, 87 de partit. Gandesa B, 1, acaba de retallar distàncies Pau Boira, Pinell 3. És Miqui qui l'envia cap al seu lateral, és Bilal ja qui la repa a la punta dreta. Marxa del seu defensor, la passada en profunditat, no hi arribarà Gerard i ara Aaron que es prendrà tot el temps del món per servir de porteria. L'àrbitre que sembla que de moment només l'avisa. I el Pinell que fa una nova substitució, com dèiem abans, tornarà a entrar al terreny de joc Robert Infantes i marxarà Daniel. Entra! Entra! Pots entrar, eh? És Aron ara i aquí l'envia directament a dalt. La guanya Bilal. La passada enrere l'acabarà emportant serà Robert Infantes. En marxa del seu defensor Robert Conte, que continua Robert amb la pilota. Ha arribat des del darrere Roger Aguanell perfectament per prendre-li la pilota i la passada ara en llarg de Miqui directament a les mans d'Aron. Sense més perill no hi ha pogut arribar Pau Boira. És Aron ara ja aquí, l'enviarà directament a dalt, un altre cop directament als peus de Gerard. La passada que no ha estat bona, veurem quin dels dos equips l'acaba baixant, és Gerard finalment. Passada en llarg, ha sortit el tall perfectament Diego per enviar-la directament a fora i al minut 89 de partit, el partit aquí al municipal de Gandesa que està morint amb el Gandesa buscant el segon gol, buscant l'heroica que els permetés remuntar el que hauria estat un 0-3, recordem ara mateix el marcador, Gandesa B1, Pinell de Brai 3. Monté la centrada que no hi ha fora de joc, el bot que quasi sorprèn Aron, la pilota a córner, doncs tindrà la seva oportunitat de nou el Gandesa quan entrem ja en temps afegit, creiem que mínim haurien de ser 3-4 minuts per totes les interrupcions que hi ha hagut.
La sentada cap al primer pal, el remat de Gerard, la pilota desviada a la dreta de la porteria d'Aaron, la jugada que acaba sense més perill. Ja la jugada al Pinell. És Rubén. Passada llarguíssima buscant a Robert Infantes. Aconsegueix controlar l'autor del segon gol del partit. La deixa d'esperar molt bé cap a Ruiz, que li tornava a la paret. No s'han entès aquí els dos jugadors del Pinell. La passada ara de Miqui Llarga en llarg, que no ha estat bona. La baixa Ruiz cap a Dani, la zona de mitjos, cap a Adnan, intentant tocar ara el Pinell. La passada cap a Infantes. L'àrbitre que xiula fora de joc, es quedava sol l'extrem del Pinell, en tot cas jugada anul·lada, i Miqui que tornarà a enviar la pilota directament a dalt. Centrada cap a la frontal de l'àrea, el refús un altre cop de Diego, l'acabarà baixant Jordi, ha de buscar la centrada, la passada interior, el refús de la defensa del Pinell, el xut de Guillem Llarg que no està bo, compte que li pot arribar a Joel, la passada cap a Gerard Ferrer, el refús de la defensa, minut ja 92 de partit, el Gandesa que no troba la seva oportunitat, el Pinell defensant-se amb tot. És Gerard, i juga a la zona de mitjana, la plaçada cop a Guillem Llarg. La lluita de Guillem, compte que es pot emportar la pilota Robert Infantes, la pèrdua de Guillem, l'agafada de la samarreta, falta favorable al Pinell, que respira, que està a punt d'emportar-se una victòria importantíssima aquí al municipal de Gandesa. Gandesa B1, Pinell 3, al minut ja 92 de partit. I Quique l'envia directament a dalt, el refús un altre cop de Diego, servei de banda ara favorable al Gandesa, Roger Ubanell cap a Bilal, la passada en profunditat a l'altra banda buscant a Joel, la centrada de Joel a l'interior de l'àrea, la sortida d'Aaron, el refús que li pot caure a Bilal un altre cop, s'equivoca amb la centrada i el Pinell ara que sense contemplacions es treu la pilota de sobre. És Miqui qui l'envia un altre cop en llarg, passada massa llarga, partit ja que arriba al minut 93, el Gandesa que no troba l'oportunitat, el Pinell que es defensa, això pràcticament està ja dat i beneït. La Vilal ara aquí la saltava, les 9 i mitjos, l'àrbitre que xiula falta favorable al conjunt local, que tindrà una nova oportunitat de penjar la pilota a l'àrea al minut ja 94 de partit. El temps complet, minut 4 d'afegit. La pilota que la penjarà Miqui cap a l'interior de l'àrea, compte que pot superar el porter. Ens apunta, ha estat de marca Miqui pràcticament des del seu propi camp. La passada, la pilota en llarg que ha superat a Aaron. Aquí el vent li ha fet una mala jugada, doncs si arriben a dins era gol perquè l'havia superat totalment, en tot cas la pilota que ha sortit desviada. Recordem Gandesa B1, Pinell 3, el Gandesa buscant el gol a la desesperada. Compte ara aquí aquesta pèrdua, ha sortit Miqui per enviar-la un altre cop directament a dalt, la pilota que li cau a Roger la frontal, el xut amb la cama esquerra molt desviat a la dreta d'Aaron, que reclama ja que el partit s'acabi, estem ja al minut 95. Doncs ara sí, final del partit del municipal de Gandesa, Gandesa B1,
Pinell, 3, victòria importantíssima per al conjunt visitant per aproximar-se a les posicions capdavanteres. Segona derrota del Gandesa en aquesta temporada, primera a casa. Veu com queda tallada la seva ratxa de fins a 5 victòries consecutives que l'havien situat tercer a la classificació. Ara mateix el Gandesa, que quedaria amb 18 punts, el Pinell, que situa ja amb 15. Partit molt igualat, on el Pinell ha sentenciat, ha castigat molt el Gandesa, aprofitant les seves dues primeres ocasions a la primera part. Sí, bueno, ha sigut un partit on se pot estar molt orgullós del que ha fet el Gandesa. Llàstima que el resultat no ha sigut el buscat, però la imatge que s'ha donat ha sigut molt bona. Una primera part on ha sigut molt igualada i on un Pinell s'ha anat en un 0-2 al descans. Per a mi totalment un flat. Em atreviria a dir que el més just era un empat o com a molt 0-1 a la primera part. I després, la segona part, un Gandesa que ha buscat a la desesperada marcar el primer gol que fiqués al partit, no ha sigut possible, i el Pinell, que ha sigut trobar molt bé el partit i ha buscat a la contra fer el tercer gol i sentenciar el partit. Han sigut capaços de fer l'1-3, però ha arribat massa tard. Era massa tard i ja no han pogut ja el que ha sigut de remuntar el partit. Nosaltres ens retrobem demà a les 8:30 de la tarda per viure la Rapitenca Camp Arles. Ho deixem aquí amb aquest Gandesa B 1, Pinell 3. Que vagi bé.